Saps què són els ODS? Pul Jazz t'ho explica. Comencem pel primer fi de la pobresa, que acabe la fam. La vostra veu s'expressa a través de la veu d'un cantant. Volem millorar en salut, benestar, educació de qualitat. El gènere en igualtat, que de xiquetes no es vulnere a cap. Millorar el món completament, amb aigua neta i sanejament. Energia assequible, no contaminant, si ajuden tots, no costa tant. Treball decent i creixement de l'economia en tota la gent. Energia assequible que no contamine i junts de la mà que el món camine en una mateixa direcció. A la indústria, innovació, infraestructura, una bona opció. Per la cultura, per a tothom, reducció de les desigualtats, per a crear comunitats sostenibles, també ciutats responsables d'allò que fan, responsables d'allò que fan amb el consum i la producció. Acció pel clima, vida submarina o els ecosistemes terrestres. I per acabar d'un mode perfecte s'ha d'actuar amb perícia. Institucions que són sòlides busquen la pau, la justícia. Aliances i pactes, les directrius per veure complir-se els objectius. Aliances i pactes, ja que estem vius, que siga la causa perquè som rius.